Aquest famós quadre, pintat per Medvedev, recull l'experiència visual única de la caiguda de meteorit Chicote Alin, esdevinguda entorn a les 10:30 del matí, hora local, del 12 de febrer de 1947. Aquesta caiguda de meteorits, una de les majors de la història escrita de la humanitat, la va produir l'entrada a hipervelocitat d'un asteroide metàl·lic amb una massa inicial superior a 100.000 quilograms. Soc Josep Maria Trigo, astrofísic i investigador del CSIC, a l'Institut de Ciències de l'Espai i de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya. Us voldria mostrar un dels espècimens del meteorit Chicote Alin per exemplificar la recerca que faig per entendre millor i poder pal·liar els efectes d'un impacte amb asteroide. La caiguda de Chicote Alin fou, de fet, impressionant. Una enorme bola de foc en fragmentació contínua i deixant una enorme estela de pols, acabà en una gegantina fulguració visible des de més de 500 quilòmetres de distància. La població més propera va ser Luchegorsk, aproximadament a 440 quilòmetres al nord-est de Vladivostok. La columna de gas, deixada en la part baixa de la trajectòria, va ser uns 32 quilòmetres de llarg i va romandre a l'atmosfera durant hores. Aquest meteorit metàl·lic de la nostra col·lecció, consolidat fa més de 4.560 milions d'anys, ens proporciona un valuós missatge en una ampolla. Els cristalls de tanita i camacita que el composen formen una consistent aleació metàl·lica, solidificada molt lentament degut a les altes pressions i temperatures existents a l'interior del seu cos planetari. Això va permetre que es formés aquest tipus de meteorit conegut com a octaedrita 2AB, que conté cristalls de gra gruixut. Tot estudiant la seva composició, ens endinsem en el passat, donat que podem modelar les condicions exactes en què aquest embrió planetari va créixer i es va diferenciar internament. Cada meteorit ens explica una història i, en particular, els meteorits metàl·lics ens diuen que un nombre gens menyspreable d'embrions planetaris van resultar desintegrats per impactes gegants. Alguns van anar fent créixer els planetes supervivents, però d'altres van ser capaços de desintegrar molts d'aquests embrions primigenis. Tot i això, les seves deixalles encara ens arriben en forma de fragments, tal qual van quedar emmagatzemat al cinturó principal d'asteroides entre Mart i Júpiter. Amb la recuperació i estudi de meteorits que promovem des del nostre institut, pretenem aprofundir en les propietats fisicoquímiques dels asteroides dels que provenen. Els meteorits són roques sòlides que contenen informació valuosa sobre els processos formatius i evolutius experimentats per asteroides i planetes. A l'Institut de Ciències de l'Espai, CSIC, hem caracteritzat i donat nom a les últimes caigudes de meteorits esdevingudes a Espanya: Ardom, Villalbeto de la Peña i Puerto Lápice. Des del nostre centre també coordinem la xarxa d'investigació sobre bolis i meteorits per tal de garantir la recuperació de nous meteorits en base al registre continu i la reconstrucció de les boles de foc que esdevenen sobre Espanya durant la seva entrada a l'atmosfera terrestre. En el cas d'un meteorit metàl·lic com Chicote Alin, ens trobem amb els materials més densos que trobem al sistema solar.
fruit de la diferenciació d'un cos planetari en els primers temps evolutius del nostre sistema planetari. Tenir a les mans un meteorit metàl·lic com aquest és poder tocar l'interior d'un nucli planetari que es va desintegrar fa milers de milions d'anys, en una etapa prèvia marcada per colossals impactes entre asteroides. La nostra recerca sobre meteorits pretén posar en valor l'estudi científic d'aquestes roques. Contemplem els asteroides amb cert recel perquè en ocasions poden convertir-se en perillosos projectils. Estudiant les propietats mecàniques de l'asteroide Itokawa, hem aprofundit en les condicions que esperem en l'impacte de la missió DART de NASA, en què participo. Gràcies a conèixer la resposta formativa a l'excavació d'un cràter per la sonda Kamikaze DART, podem entendre millor la transferència de l'energia del projectil a l'asteroide i quantificar millor el desviament que podem causar en futurs encontres amb asteroides. Les missions Hayabusa i Hayabusa 2 de l'Agència Espacial Japonesa JAXA i OSIRIS-REx de NASA són exemples d'una nova categoria de missions de retorn de mostres que estudien a la nostra Sala Blanca de Meteorítica de l'Institut de Ciències de l'Espai per comprendre millor la història que ens expliquen. Tot just amb diverses tècniques analítiques i una sèrie d'experiments per comprendre millor la composició, mineralogia i propietats físiques dels meteorits, podem aprofundir en les tècniques per desviar asteroides, però també en aquelles que cal desenvolupar per establir una extracció eficient dels recursos minerals que aquests astres ens ofereixen, alguns claus per l'exploració espacial i potser també per a reduir l'impacte futur de la mineria sobre el nostre propi planeta.